Això no. Això heu de buscar gent, gent gran perquè us expliquin això. Ja ho veig, tot és gran. Que no, poder algú gran, poder algú que havia tingut por, poder que els hi feien por, això pot ser que trobeu algun altre que us sàpiga explicar més que jo, vigilants. Màgica, no en tinc ni punyetera idea. Sí que sé què és, però... No. Què sé, jo no ho havia vist mai, però ho havia sentit que ho deien. No, jo això de la màgica res. La tenia molt a la vora de casa i una família que fins es va morir una noia. No ho sé per què el feien, però sí que hi havia alguna casa antiga que parlaven que tenien por, que si els havien fet màgica. I màgica i prou. Filmar res. Jo us puc explicar més o menys tot això, que feien màgica en una altra casa per fer-los marxar d'aquelles masovers d'aquella casa, els volien fer marxar i no sabien com fer-ho. Els feien màgica i un dia van dir, a veure si em passarem via d'això. Doncs sí, jo el que sé és això i haver estat en aquesta casa, perquè la gent i la canalla corrien, em deien, doncs, aneu a veure la màgica, i algú de la colla deia que la veia i d'altres no veiem res. Ben segur, ningú sap, Sí, perquè ells, els de la casa, sentien fresc i veien coses. En canvi, anava gent de fora i no sentien res. Això no sé com podia ser. Màgica. El ditxo d'aquell temps era màgica i mal viure a casa i fresses i màgica. Deien que tenien una màquina que feien com que fessin pel·lícules, que els feien sortir coses estranyes. Posaven aquests 5 euros, així, i a darrere uns vidres feien el retrat aquest multiplicat, que era... Això consistia a fer llanterna màgica. Més o menys coses així, però esclar no hi havia cap pantalla. Però deien que feien sortir unes figures i que... No sé com ho feien, la veritat que no ho sé. No és agafar un projector i fer una pel·lícula. Parlaven que tenien por, que si els havien fet màgica, els feien sortir coses estranyes. I màgica i prou. Ara dic els capellans de l'altre, els capellans això, només. Hi ha tot és trucos, això, Jo actualment no m'ho crec. Sí que es podria fer de fàcil perquè quan agafes un projector amb una paret una mica clara i ho pots fer-ho. Jo em penso que poder era alguna mania que volien tenir els capellans. Hauria de ser alguna mania que volien tenir els capellans, segur, per fer aquest tipus de màgia. Perquè hi havia hagut molta gent que també es havien trobat aquests problemes, que, bueno,
Hi havia hagut dones que també es havien espantat i que havien tingut molts problemes així de cremors d'estómac i, bueno, es morien. De moment no tinc res més que explicar, tu. Deien que ho feia el capellà. Sí. Ah, sí, sí. I d'amagat, bueno, o sigui, hi va haver un, el dia que feien màgica, que va tirar un tiro d'allà on sortia el llum, diríem. I deien que se'l havien ferit i no havien vist ningú enlloc. Aquest en l'Ari va agafar l'escopeta i li va fotre un tiro i xafré la màquina d'encendre, Mata, un espectacle. El van pescar i li van fotre un joc de garrotades i ja va estar. Es va haver acabat la por. I llavors, quan li va fotre aquest tiro, va pujar totes les ànimes, pujaven cap al cel sense pagar. Així és com ho expliquen a mi, I que aquell diumenge no hi va haver missa en aquella parròquia. Jo no ho sé. Jo diria que ho fan els polítics, de màgia. Però jo ho sento molt, però que no em coneix pas ningú. Aguitant la tela ens fan la por. Aguitant dur. I sentint-los, diuen, aguaita què diuen? Això i allò, ja què ens fotran. I són ells els que... No, jo la por és això el que tinc. He tingut respecte amb coses, però por per mi un se la fa un mateix i s'ha acabat d'aquí, no hi veig altra volta, Per això dic jo que la por la fem nosaltres. Que no baixa mai res estrany de l'altre banda. Va, adéu-siau, que vagi bé.